Hi ha una cosa dins meu. Jo no sé què és, però sé que és dins meu. Crispat i suós, poc després es calma, se serena el meu cos. Dormo molta estona. No ho conec, no té nom. És una paraula no dita. No hi és en cap diccionari, en cap expressió, en cap símbol. Es gronxa sobre quelcom que és més gran que la terra sobre la qual em gronxa. La creació és la seva amant, la seva abraçada em desperta. Potser jo podria dir més coses, retalls, defensa els meus germans i les meves germanes. Ho podeu veure, germans i germanes, no és ni caos ni mort, és forma, unió, és pla, és vida eterna, és felicitat. El passat i el present s'han enganxat. Jo els he omplert, jo els he buidat, i ara em preparo per sadollar el següent futur. Tu que m'escoltes allà dalt, que m'has de confiar? Mira'm a la cara mentre ensumo l'abans de l'hora baixa. Parla honestament. Ningú més no t'escolta i tan sols en queda un minut. Em contradic? Doncs molt bé, em contradic, sóc immens, dins meu continc multituds. M'adreço als qui són a prop, m'espero al llindar. Qui ha acabat la seva jornada de feina? Qui acabarà de sopar primer? Qui vol passejar amb mi? Parlaràs abans no me'n vagi o et decidiràs massa tard? El falcó clapat s'abat damunt meu i m'acusa, es queixa de la meva xerrera i de la meva peresa i de la meva carn. Jo també sóc indomable, jo també sóc intraduïble. Faig ressonar el meu crit bàrbar per tots els terrats del món. El darrer rastre del dia s'atura per esperar-me. Projecta la meva imatge darrere de les altres i tan veritable en la selva ombrívola com les altres. M'atrau i em convida cap a la boira i cap al crepuscle. M'allunya com l'aire, sacseja la meva blanca cabellera cap al sol fugisser, escampa la meva carn en remolins i l'abandono a la deriva, pellingots, lliure el meu propi cos, el fang per renéixer de l'herba que jo estimo. Si em tornes a voler, cerca'n davall de la sola de les teves sabates. No tindràs ni idea de qui sóc ni de qui seré, però et seré bona salut, tanmateix et purificaré i t'enfortiré la sang. Si no em trobes a la primera, tingues coratge. Si no em trobes en un lloc, cerca'm en un altre, en un lloc o en un altre. Jo t'estic esperant.